L'estima i la tradició s'unixen cada 9 d'octubre a Alfafar amb la mocadora de Sant Donís, el Dia de la Comunitat Valenciana. Una tradició que mai falta a la taula i que cada any elaboren els nostres forners i forneres amb armela i sucre de la millor qualitat. Precisament la del 9 d'octubre, la mocadora del 9 d'octubre, és una de les que més arraigo tenen així en València. Es tracta d'un gest d'amor que es remunta a la conquesta de Jaume I el Conqueridor de València. El tronaor, la piuleta i les fruites de massapà es regalen junt amb un mocador de seda per als nostres enamorats o enamorades. Celebra l'amor amb els forns i pastisseries d'Alfafar. Feliç Sant Donís!